Si te imaginas un lugar ideal para disfrutar de un buen restaurante, la mayoría de las veces pensarás en algún sitio junto al mar. No lo imagines más. El Gastrobar Blanc y Blau del restaurante Gloria Mar es ese lugar en la playa de Piles. Un restaurante desenfadado que combina la cocina de calidad propia de nuestra casa y precios aptos para todos los bolsillos. Hamburguesas gourmet, arroces, tapas exquisitas y mucho más. Todo elaborado artesanalmente en nuestra cocina. Ven y cómenos. Estamos en la primera línea de la playa de Piles. Benvinguts a la pàgina web www.futbolbaresafor.com. Els oferim l'encontre corresponent a la categoria Benjamí en la Lliga Safor B, que es jugava en l'última jornada abans de les vacances de Nadal al camp del Daimús entre l'equip local contra el Portuaris. En este cas, Daimús B, Portuaris B. Ahí està l'equip roig del Grau fent la salutació inicial abans de l'encontre i per la seva banda l'equip verd del Daimús. Les imatges que els oferirem corresponen a la primera meitat. Vam estar gravant diversos partits, en aquest cas la primera meitat d'aquest encontre, que va acabar amb el resultat de 3-4 a favor del Portuaris, amb una segona part en la que va haver remuntada, i ahir està a punt d'arribar en aquesta primera jugada el gol del Portuaris, el xut de primeres des de fora de l'àrea. Adrián, que s'havia estirat molt bé, però si la pilota haguera trobat porteria, possiblement s'haguera convertit en el primer gol de l'encontre. L'equip del Daimús, entrenat per Pasqual Castelló. El conjunt del Portuaris per Sergio Bataller, més conegut com Bata. No vota, no vota! Primers compassos en què el Portuaris buscava més la porteria contrària, pressionant al mig del camp, com en aquest cas, jugant propet de l'àrea de l'equip local. Fuera, Joan! Bien, Mario! Ves, Dani, ves! Està jugant Roberto cap a Pau, tocant la pilota el Portuaris una i altra vegada. Ara buscava la línia lateral i es perdia pel costat. D'esta jugada arribaria una nova oportunitat per al Portuaris, que buscava amb insistència aquest primer gol. Hugo, que bé es fica el baló amb el retall, el xut i la parada d'Adrián. Bon detall tècnic d'Hugo. En atenció, que bé té el cos col·locat, com alça el cap abans de xutar. La posició a l'hora de colpejar. Però la pilota va molt centrada i apara Adrián en dos temps. Pràcticament enllaçàvem esta oportunitat en la que vindrà ara mateix. La jugada que arranca en la banda, li arriba a Pau. El llançament, quan estava en la frontal de l'àrea sol, li pega en l'interior del peu o en l'empenya, baló al travesser. Es resistia a aquest primer gol per l'equip del Portuaris, mereixedor fins ara d'anar davant en l'encontre. L'equip local intentava treure's la pressió del damunt, però no era feina fàcil. Ara era Mario, la centrada, el remat de Josep, la pilota sense problemes per al porter del Portuaris. Falta directa ara del conjunt del Grau, la parada d'Adrián. La treta de córner sense conseqüències.
tot i que el Daimús tenia problemes per a eixir amb el baló des de la seva àrea defensiva. Al contraatac o en valors llargs era l'única forma que havien trobat fins al moment d'apropar-se a la porteria de Darius. El xut ara de Mario, pilota desviada. Primeres aproximacions del Daimús, que anava trencant el gel. Altra vegada Mario, bona jugada individual, intentant-ho entre un niu de defenses del Grau. El llançament de Josep, desviat al costat de la porteria, defensada per este futbolista. Ara no vota una altra volta. Vale, sacamos. Recorden que poden també veure en la nostra web la secció dedicada als gols, la dedicada als protagonistes. Quan veiem ahir l'arrencada rapidíssima de Mario, autèntic mal de cap per la defensa del Portuaris, jugador molt ràpid. En aquest cas sense conseqüències. Com diem, les diferents seccions en la que tenim els gols, protagonistes, afició, per a que puguen gaudir en detall de tot el que passa en els diferents encontres de la Safor, tant d'este partit com dels altres que tenim penjats en la pàgina web. I atenció a la jugada perquè de nou Mario, que ja havia apuntat amb la seva rapidesa com de perillós era per a l'equip contrari, aconseguia un excel·lent gol, aprofitant-se de la passada del seu company. I rapidíssim, ahí està la puntada, més ràpid que ningú, eixint des del darrere. Impossible d'alcançar per als defenses del Portuaris. I una primera part en la que havia dominat moltíssim l'equip de Bata, però que se n'anava al final d'aquesta primera part amb el resultat advers de l'1-0. A la segona part empataria Ferran per part del Portuaris, després Hugo posaria l'1-2, també el mateix Hugo faria l'1-3 i Máximo a l'1-4. I quan semblava que tot estava clar, Dani va fer el 2-4 per al Daimús i Mario, altra vegada, el segon en el seu compte particular i el tercer del Daimús just abans d'acabar el partit, quan anava en clara progressió l'equip local. Potser en 5 minuts més haver tingut temps fins i tot d'empatar un partit que va ser molt disputat en aquesta segona part, molt igualat, que va donar un bon espectacle en esta última jornada abans de la represa a partir del dia 10, una vegada passen Reis. Ja saben que nosaltres també anem a obrir una secció en la que poden gaudir de fotos antigues del futbol en la comarca de la Safor, fotos del Club de Futbol Gandia de fa més de 40 anys, de la construcció del Guillermo Lago. Estiguin atents perquè en posarem algunes en Facebook, però també tindrem la nostra secció per a saber com era aquest esport en les últimes dècades del segle passat.